és difícil, després de 100 anys de Bifredo al capdavant de l'UGT de les Terres de l'Ebre, una persona que ha portat molt al sindicat, i jo crec que ha portat molt també al territori, eh, fer aquest canvi no serà fàcil. A més, al sindicat estem fent un canvi també, estem ajustant les federacions, i és per això que, que eh, emprenem aquesta etapa amb il·lusió. El que hem de fer és intentar incardinar tots els, els eh, grans elements i les grans institucions del territori per intentar que aquest territori pugui tirar endavant. Tenim un informe de la Càtedra de Política Local de fa uns dies que ens deia que, a pesar d'estar creixent tots els, els, els eh, nivells econòmics, està, està baixant l'atur, etc etc, eh, a les Terres de l'Ebre ha baixat un 2,5% la renta en relació amb la renta mitjana de Catalunya. Per tant, eh, som un territori que tenim un dèficit molt important de les diferents administracions, però som un territori també que la gent del territori no s'ha acabat de creure que les idees del territori i, i l'empenta des del mateix territori eh, pot tirar endavant. I això és el que genera després eh, la, la roda perquè les administracions acabin abocant diners aquí i que acabem pujant aquest nivell de renta, que ara estem un 25% per baix del de Catalunya. Línies de treball, eh, primer és internament millorar els canals de comunicació, és molt important. Eh, primer els canals de comunicació interna i després els canals de comunicació externa. Eh, L'UGT, fa molts anys que hi estic i, i, i sempre eh, he tingut la sensació que no sabem acabar de comunicar eh, bé la feina bona que estem fent. No? Per tant, eh, aquesta és bàsica. Eh, una altra és la formació. No hem tingut en compte, almenys aquí al territori darrerament, el tema de la formació pels nostres delegats i delegades. I hem de veure que tenir ben formats els nostres delegats i delegades pot, fer ser, pot servir per formar quadres i incorporar gent al sindicat dels quals estem, estem necessitats realment. I d'aquesta manera milloraríem les condicions de les treballadores i treballadores del territori. Abans de la crisi, el fet de treballar, encara que trobessis una feina mal pagada, precària, tot el que vulguessis, et permetia arribar a final de mes, ara no. Per tant, ara pots treballar i ser pobre. I això s'ha de canviar derogant polítiques laborals que s'han fet, derogant polítiques econòmiques que s'han fet i fent unes polítiques justes de sortir de la crisi. I més, doncs, en aquest cas, les Terres de l'Ebre, perquè si les Terres de l'Ebre mai eh, ha tingut l'inversió suficient i l'aposta suficient política des del punt de vista econòmic, des del punt de vista industrial, des del punt de vista d'infraestructures, des del punt de vista del corredor mediterrani, doncs si no ho ha tingut prou, en una situació de crisi també li és més difícil sortir de la crisi.